10, 5, 4, 3, surt senyor, 2, 1, sortida, esquerra 5, per dreta 5 no, per esquerra 6 es tanca, 40, dreta 7, dreta de 76, tanca 6, menys, per esquerra 6 menys, per mica tard, dreta 6, puta, obre, 7, llarga, 50. Esquerra 86, tanca 5 menys, obre 6, llarga, per dreta 7, 20, dreta 9 i frenar 40, esquerra 6 menys, obre, ràpida 50, a dalt, esquerra 8 menys, curta, 30, ojo, frena molt, esquerra 9, menys, per dreta 3, rodona, llarga, per esquerra 6, 30, ojo, dreta 4 tard, per esquerra 6, llarga, 40, a dalt, resant pel mig, frena, 20, esquerra 2, menys, contra, dreta 2 més, contra dreta 2 més, esquerra 8 menys, 60 vistos, i ojo, frena molt, esquerra 3 menys, puta, 40, ojo, frena, saltet, i dreta 3, tanca 2, rodona, 10, esquerra 4 menys, trencat, saltet, frenar, dreta 3 menys, 50 vistos, a dalt, resant, frenar, i dreta 6 menys, per esquerra 3 més, 10, dreta 5 més, 30, ojo, dreta 5, tanca 4 no, 20, esquerra 6, llarga, puja, 40, situa, mica tard, saltet, dreta 6 menys, 20, resant recte, i ojo, frena, 40, esquerra 3 menys bona, 40, esquerra 8, tanca 7, 20, dreta 6, llarga, 40 vistos, balla, i dreta 8 menys, i en resant, esquerra 78, 50, esquerra 8 per frena, dreta 96, tanca 7, llarga, es tanca, 40, esquerra 7, llarga, es tanca, 30, esquerra 6, ràpida, obre, 7, ojo, frena en 30, dreta 6 menys, i esquerra 5 menys, 20, dreta 5, estret, 10, esquerra 5 menys, estret, 30, dreta 7, llarga, per esquerra 8, curta, contra dreta 8, tope, 50, dreta 7, acaba resant, tope, 50, al fons, esquerra 8, acaba resant, recta, i 30, frena poc, esquerra 6, llarga, obre, per dreta 6, no, per esquerra 7, llarga, final, frena, per dreta 5, tanca 4, puta, per esquerra 7, ràpida, 30. Espera, 4 putes aquí baix, no? Sí. Vale, ara això. Aquesta, perdona, dreta 5, tanca 4, puta, per esquerra 7, ràpida, llarga, 30, esquerra 8, ràpida, 30, frena poc, esquerra 7, puja, i frena, 30. Dreta 4 menys, per esquerra 7, llarga, puja. Ojo, frena, resant, i dreta 5, puta, per esquerra 9 menys, frena 20. No, res. Què era aquesta? 20, resant en dreta 5 menys, puta, 50. Va, som-hi. Dreta 64, tanca 5, 80 vistos, puja, i a dalt, frena poc, ataca, dreta 6, bona, 40, dreta 6, bona. Dreta 6, tanca 5, puta, 30, resant en dreta 9, tope, fe, 150 vistos. Al fons, esquerra 8, tope, 60, dreta 7, ràpida, ojo, frena, molt, en 80, cruce, dreta 3.
vale? Frena molt amb 80, cruce dreta 3. 80 vistos. Esquerra 8 menys, 40. Esquerra 6 menys, per dreta 89, tanca 7. Esquerra 6 menys, per dreta 89, tanca 7, 40. Dreta 7, final, menys, contra esquerra 5, bona, 50. Rasant, tope, recta, 100 vistos. Al fons, ojo, frena molt, dreta 8, menys, contra saltet i esquerra 4, 30. Dreta 3 menys, contra rasant, en esquerra 3 més, 50. Dreta 8, 40, allà. Frenar i dreta 8, menys, puja. I esquerra 6, tanca 5 menys, 30. Al fons, dreta 7, no. I zigzag, vist 80. Frena poc. Dreta 9, menys. I esquerra 7, ràpida, 80. Mica tard, dreta 8. Aquí, mica tard, dreta 8 per esquerra 8 i frena en 40, esquerra 7 menys, contra dreta 8, curta no, 50 vistos, recta. Dreta 8, curta no, 50 vistos, recta al fons, esquerra 9 menys, per dreta 86, tanca 5 menys, no, saltet, 40, saltet i 30, esquerra 7, llarga, ràpida, 80 vistos i, ojo, frena, dreta 9, curta, contra esquerra 86, menys, acaba, dreta 1, cruce, vale? Dreta 1, cruce, 80 vistos. Dreta 8, tanca 6, puta, i obre, tope, 50. Ojo, frena molt, rasant, en esquerra 3 menys, puta, passar, 30. Esquerra 3 menys, puta, passar. 30, esquerra 8, llarga, baixa, 40, ojo, frena molt, esquerra 8, menys, 20, dreta 2, rodona, llença'l, per esquerra 8, tope. Aquí hi ha molt de fang, vale? Esquerra 8, tope, 30, rasant i... Ojo, frena molt, 30, esquerra 4 menys, bona, frena 20, esquerra 3 menys, passar 20, dreta 63, tanca 4 menys, llarga interior per esquerra 7. Per dreta 79, tanca 6 menys. Per esquerra 7, tope i, ojo, frena molt, 40. No em quadra. Aquí encara no. 7 tope això? Sí. Ojo, frena molt, 40. Al fons, dreta 4, puta saltet, 50 baixa. Esquerra 76, tanca 6, ràpida bona, 50 vistos. I, ojo, frena molt, rasant i esquerra 5 menys, molt puta a passar. Molt puta a passar, 50. Ataca rasant en dreta 6 menys, 50 vistos, frena molt. Dreta 8, menys, 20, esquerra 4 menys, puta, llarga, passar. 20. Dreta 6 menys, llarga, 30, frenar molt. Dreta 7, menys, baixa. Contra esquerra 6 menys. Contra dreta 5 menys. Contra esquerra 4, puta, passar, perdona, i 40. És aquesta, vale? Esquerra 8 menys, per dreta 7. Acaba rasant en esquerra 8 menys, ojo, frenar molt, 40. Esquerra 3 menys, puta, passar. Per dreta 3 menys, rodona llarga, 30, parat. Esquerra 3 menys, es tanca. 20, esquerra 8, ràpida, 50, baixa. Ojo, frenar, esquerra 6 menys, per dreta 5, badent, parat. 40 vistos, puja. Dreta 6. I 30, dreta 6 més, puja. 30. Frenar. Dreta 5 menys, es tanca. Contra esquerra 3 més, in. Per dreta 8, ràpida. Acaba rasant, zigzag, tope, 50 vistos. Frena, rasant en dreta 6, bona. Esquerra 8 i, ojo, frena molt. Esquerra 5 menys, per dreta 3, puta, sobre poc, 30. Dreta 6 menys, per esquerra 7 llarga, 100 vistos, puja. Vale.
Però tenim un problema. Quin problema tenim, Frank? Marca temperatura. Hòstia, jo també estic passant calor. No, el cotxe, tio. Ja m'ho imaginava. Truco en Jimmy. Sí, digue-li que tenim dos blaus engegant.